Bona vesprada, benvinguts i benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió d'avui, dijous 25 d'abril. Sumari i comencem. La segona edició del concurs amateur de paelles organitzat per l'Ajuntament tindrà lloc el pròxim diumenge al Parc de l'Estació. Per commemorar el Dia Internacional del Llibre, la biblioteca ha programat durant la setmana una sèrie d'activitats. I comencem l'informatiu parlant-los que el Parc de l'Estació acollirà aquest pròxim diumenge el segon concurs amateur de paella valenciana. El pròxim diumenge 28 d'abril tindrà lloc la segona edició del concurs de paelles amateur. Al final l'any passat farem el primer concurs, tinguem molt d'èxit, la veritat és que les persones s'ho passaran superbé i enguany hem volgut fer el segon concurs, ja està ple de gent que s'ha apuntat, estic molt contenta i molt satisfeta. Bé, que era la manera, perquè clar, això no s'organitza d'un dia per l'altre, tens que veure les necessitats, com enfocar-ho, on fer-ho, com dotar-ho. La veritat és que l'any passat tinguérem una molt bona resposta, va ser la primera vegada que ho fem, i enguany ja les 40 vacants del concurs estan cobertes, segons m'ha dit Manoli, no? 40 participants que faran la paella d'acord amb la recepta oficial del concurs internacional. Van a tindre les mateixes pautes, van a tindre els mateixos ingredients, van a tindre-ho tot exactament igual. Els ingredients són donats per als nostres patrocinadors, des d'ací vull donar les gràcies als nostres patrocinadors perquè són els que van a donar tot el gènere i va ser exactament igual com el concurs de paelles internacional però a nivell de local. El guanyador o guanyadora de nou formarà part del jurat de la pròxima edició del concurs internacional de paella valenciana. L'any passat ja també ho fèrem, el guanyador va ser membre del jurat del concurs internacional de paella valenciana de Sueca i enguany doncs, el mateix, el que guanya el primer premi formarà part del jurat perquè considerem que Sueca doncs, és una ciutat en el que les paelles saben fer-les molt bé i jo crec que una persona pot anar a degustar, una persona que entén de paelles pot anar a degustar i pot ser membre del jurat perfectament. Una vegada les paelles hagin sigut valorades pel jurat, la ciutadania i visitants podran degustar-les. El que fem després és vendre-les a un euro, la ració de paella, i aquest euro el dediquem a una associació sense ànim de lucre. L'any passat ho fèrem a Passar-ho bé, enguany encara s'ha per determinar que hem de decidir en aquests dies a quina associació aniran aquests diners. Pel que fa als premis, els i les guanyadores obtindran targetes regals per a utilitzar en els comerços locals adherits a la campanya per valor de 1.000 euros per al primer, 700 per al segon i 400 per al tercer. També s'entregarà un premi de 700 euros a la millor paella cuinada per una persona participant major de 65 anys. Paella generació d'aquelles paelles tan fantàstiques que sempre hem deleitat en les cases, doncs també per a motivar-los a crear un premi individual i d'una quantia concreta per a majors de 65 anys. L'inici del concurs està previst a les 11 del matí. I passem a més coses. La Biblioteca Pública acull aquesta setmana una sèrie d'activitats emmarcades en la Setmana del Llibre. Història del llibre i les biblioteques és el nom de l'exposició que està ubicada a la Biblioteca Pública i que forma part d'una sèrie d'activitats que la mateixa Biblioteca i la Regidoria de Cultura han programat dins la Setmana del Llibre. Es tracta d'una sèrie de publicacions que els i les professionals que allí treballen han seleccionat i que podran visitar fins al dilluns 30 d'abril. També dins d'aquesta programació, ahir dimecres es va dur a terme aquest taller de creació de 5 punts de lectura.
L'activitat era gratuïta i estava adreçada a xiquets i xiquetes d'entre 4 i 10 anys. L'arribada d'aire fred en altura al llarg del dia d'avui farà que l'oratge comenci a inestabilitzar-se tot el que queda de setmana, amb l'arribada de fronts desgastats i poc actius, ja que el vent predominarà de component terral. Aquesta vesprada esperem ruixats per l'interior, que avançaran cap al litoral amb potser alguna tronada. Les temperatures es mantindran a la baixa. I ara els informem que ja estan obertes les inscripcions de les 15è jornades socioeducatives. Família, escola, convivència i violència és el nom de la 15a edició de les jornades socioeducatives que se celebraran el dijous 16 de maig. Es tracta d'una taula rodona que comptarà amb la participació de Gonzalo Musitu, catedràtic emèrit de Psicologia Social de la Família a la Universitat Pablo Olavide de Sevilla, Carlos Arango, professor emèrit de Psicologia Comunitària a la Universitat del Valle a Cali, Colòmbia, i Carles Vendrell, coordinador del Gabinet Psicopedagògic Municipal de Sueca. Va dirigida al professorat de centres educatius, psicòlegs, pedagògics, orientadores, pares i mares d'alumnat i, en general, a totes les persones interessades en l'àmbit de l'educació. Per assistir a la jornada que se celebrarà al Centre Municipal Bernat i Valdoví a partir de les 6 de la vesprada, cal omplir la butlleta que poden trobar a la pàgina web de l'Ajuntament www.sueca.es i fer-la arribar al Gabinet Psicopedagògic Municipal, amb el que poden contactar al telèfon 96 171 2401 o al correu electrònic gpm@sueca.es. Natalia, cantant de la primera edició d'Operación Triunfo, va estar present en la gala de Cántame del passat dissabte. El passat dissabte va tindre lloc al Casal Multiusos la primera gala de Cántame 2024. El públic assistent va poder gaudir de cançons d'artistes tan diversos com Rocío Jurado, Beyoncé, Aitana, Aretha Franklin o Pablo López, entre d'altres. Les favorites del públic van ser en la categoria adults Ángela Moreno, de Picassent, i en la categoria Kids, la jove ucraniana, Sofia. La gala va acomiadar els dos primers expulsats en la categoria d'adults i ens va deixar 5 nominats pendents de seguir o no al concurs en la propera. La cantant de la primera edició d'Operació Triunfo, Natalia, va ser membre estrella del jurat i va cantar temes com el seu Vas a volverme loca o Mi música es tu voz. I amb imatges d'aquesta primera gala ens acomiadem, ens deixem a continuació amb una nova entrevista en el programa Hui Toca. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Adeu. Vas a volverme loca, porque vas a volverme loca, no lo ves, vas a volverme loca, y al final te tendré, o sé que la razón voy.